fet aquestes muntanyes amb totes les conseqüències del canvi climàtic i després hem enganxat tot això aquí perquè les muntanyes està el desgel i tot això, i el Kilian, que fa moltes curses i coses de la muntanya, sap molt d'aquest tema i entre totes les classes hem fet això. Doncs vam fer unes bosses que eren com per al canvi climàtic reutilitzables, que el que vam fer, vam anar a una zona del Parc Indell, llavors vam vendre a la gent bosses que havíem dibuixat de mans amb un món o posava no hi ha planeta B, i ho vam vendre i ho vam regalar directament i s'ho van quedar la gent perquè fer referència al canvi climàtic. El que també vam fer a Matés va ser un vídeo per un concurs que es basava en mesurar la mesura dels arbres com podíem i comptar en 15 segons, crec que eren, quants cotxes passaven per la zona al costat dels arbres per veure quan podien afectar els arbres al fum dels cotxes. Divendres, per la tarda, ens vam reunir unes quantes persones amb taules on fèiem experiments. Eren experiments com alguns que havien fet de dones científiques com per reivindicar que també tenen drets. Van vindre i ens van explicar com podíem fer per salvar el nostre món i per reutilitzar coses o saber com reciclar i què tirar a cada paperera. Doncs nosaltres vam sortir un dia al pati a comprovar el nivell de CO2 que hi havia acumulat al pati i també vam mirar la previsió meteorològica, la humitat, per saber calcular si plouria o si era bo estendre la roba perquè sequés més ràpid, coses així. Doncs a Matés vam fer una gràfica, llavors cada un va comptar els pots que tenia de xampús, al lavabo o el que fos. Llavors, el dia següent tothom va portar uns números d'això i vam veure que era moltes diferències, alguns 6, altres 20 i pico i moltes elevacions. I vam fer una gràfica i vam veure com la quantitat i que cada un gastava uns quants. I després vam intentar fer que una altra vegada que ho contem, que hi hagi menys diferència i que haguem cuidat més els plàstics i tot això. Això els va portar a fer les seves pròpies pastes de dents naturals. Aquí veieu un gràfic de la quantitat d'actuacions que han fet al llarg del curs, com comprovar la quantitat de sucre que tenen moltes begudes que bevem, o anar a la platja a recollir els residus i classificar-los.